quan decideixes també començar amb el tema de l'hormonació? És a dir, quan te n'adones, perquè clar, Got Talent, per exemple, el que et va fer quedar sisè el primer cop que et presentes, va ser un tipus de veu concret. Clar, amb el procés en el procés de canvi, diguéssim, sabem que aquesta veu canvia. No tenies por, diguéssim? Sí, no, tenia molta por i de fet la gent també em ficava molta por perquè em deia et canviarà la veu, ja no podràs cantar. I sí que és veritat que jo pensava, clar, la meva veu és el meu instrument, és la meva eina, o sigui, per fer el que faig, no? I clar, feia molta por, però és molt important també tenir referents i vaig veure com dos nois trans que eren de, no sé d'on són, però no són d'aquí, parlen en anglès, i vaig veure com el seu procés de canvi de veu eren cantants i vaig dir, si ells poden, jo també puc. I ja està. I ja està, i ha Got Talent. Clar, et tornes a presentar amb un canvi de veu brutal i t'emportes el sí del jurat altre cop. I bé, ho fas d'aquesta manera, escoltem-ho. Buenas noches. Buenas noches. ¿Otra vez? Otra vez. ¿Y por qué vuelves a Got Talent? Vuelvo a Got Talent porque, bueno, vine en 2016, me llevé los 4 síes, pero tenía otra voz completamente diferente. Y ahora vuelvo con mi nueva voz, llamándome Hugo, siendo yo mismo y animando a todo el mundo a que nunca tiren la toalla. Para mí, Got Talent fue el principio de todo. Al año siguiente yo me presenté al mundo como un chico trans y yo empecé un tratamiento hormonal. Ese tratamiento, pues, te cambia la voz, que es mi instrumento. Llevo 3 años ya en tratamiento y ahora creo que es el momento de mostrar mi voz. Jo m'imagino nens i nenes mirant això de la televisió amb els seus pares un dissabte a la nit. Se m'està posant la vida de la llira i estic parlant el mateix. Però m'imagino, o sigui, ser referent de tants nens i nenes a veure què. Potser no que el seu somni sigui cantar, però simplement el seu somni és ser qui són i que surtis tu i ho expliquis amb tanta naturalitat. Bueno, crec que hem d'acabar el programa perquè no és broma que m'estic emocionant. Tenim mocadors, sisplau, algú pot portar mocadors per la Maria. Però bueno, volia dir-ho perquè em sembla molt emocionant. La veritat és que jo no havia escoltat aquest clip, o sigui, aquest programa estava preparat, però jo aquest clip no l'havia escoltat i m'ha emocionat molt. O sigui que... Moltes gràcies. Que bé. Bueno, és que ja m'esperava una mica que aquesta Sí, no, ho has entrevista... dit a propòsit. Bueno, és que diguéssim, portem moltes entrevistes ja aquí a Talents de Barcelona, però potser aquesta és la que més profunditzem i també tractem temes delicats, i per això també ens feia tanta il·lusió tenir-te aquí, perquè la teva història mereix ser explicada i per nosaltres és un orgull fer-ho des de Talents de Barcelona. Tornant amb el tema Got Talent, que hem de pensar, tenim un temps. Explica'm què hi ha darrere d'aquesta presentació, aquests 3 anys. Tu ja sabies quan vas fer el canvi, ei, jo vull tornar a Got Talent. Com va ser també el procés de càsting i tot? No sé si ho sabia, o sigui, va ser com... això, quan portava ja 3 anys en hormones i sentia que la meva veu ja estava com bastant treballada, perquè no va ser gens fàcil seguir cantant, però no ho vaig deixar mai, que això és una cosa que també aconsello molt. Si ets una persona trans que et canviarà la veu, no deixis de cantar, perquè si no després de cop ja dius, no sé cantar. Llavors als 3 anys vaig dir, ostres, i si torno? I va ser guai, no? Perquè un altre cop vaig obtenir els 4 6. O sigui, aquests anys han sigut això, molt de treball, també d'un mateix, o sigui, tant personal com professional, però bueno, val la pena sobretot per això, per ser una mica referent també, no? I potser va ser això de no deixar de cantar que d'alguna manera et va fer no perdre i sentir-te tota l'estona que controlaves aquella veu? Sí, perquè, o sigui, de fet, era molt estrany perquè t'estava canviant la veu, tu intentaves cantar, intentaves afinar i no podies afinar jo. Però com que no puc afinar? O sigui, jo no sé no afinar, vull dir... Clar. Quina sort poder dir jo no sé això! afinar i ell no sap no afinar, perfecte. Vull dir, els cantants a vegades ens costa com fer una cançó, intentar no afinar, és que desafinar és com una mica... És com un superpoder. És tu ets raro. conscient del que estàs dient? O sigui, per mi és impossible afinar només les paraules xerrant. O sigui, cadascú imagina't. amb el seu. Què va? Després dieu això i després sí que sabeu afinar. Després t'ho demostrem, cap problema. Sí, després fem un especial Navidad. Però això era molt raro, era com... Què està passant? O sigui, la meva veu i el meu cap no estaven com en concordança, no?